Bon dia, avui des del Departament de Turisme de l'IES Serra Mariola de Muro donem la benvinguda a la nostra convidada Lourdes Rubio, gerent de la ruta del vi d'Alacant. I molt de gust tindre així. El plaer és meu. Encantada, Núria. I anem a conèixer-la un poquet. Si el pareix, ja comencem per la primera pregunta. Què espera tu la ruta de vi d'Alacant? Bé, la Ruta del Vi d'Alacant és una institució sense ànim de lucre, és una associació públic-privada que està formada per 11 municipis d'Alacant, de la Marina Alta i del Vinalopó, i quasi 79 exactament empreses, entre cellers, restaurants, allotjament rural, empreses de guies i enoteques. L'objectiu de la ruta és la promoció de l'enoturisme en la província d'Alacant i sobretot la promoció dels nostres recursos, tant naturals com patrimonials, dels municipis sobretot que formen part de la ruta, dels 11 municipis que formen part de la ruta del Vi d'Alacant. Molt bé. A veure, com a gerent, quines són les teues funcions o les teues responsabilitats? Les meves responsabilitats estan vinculades als objectius de l'associació. Per assolir l'objectiu que he dit abans de promocionar l'enoturisme o el turisme del vi en la província, ens basem en 4 pilars fonamentals, que seria el suport a la promoció, el suport a la comercialització, la qualitat, el control de la qualitat dels establiments adherits i la formació als nostres socis. En aquesta àrea de la formació també estaria incloïda la sensibilització en general a la població al voltant de què és la ruta del Vi d'Alacant, com per exemple la xerrada que tenim avui així en l'IES Serra de Mariola. I bé, les auditories serien unes auditories que nosaltres, per formar part de Rutes del Vino d'Espanya, estem obligats a passar i a complir els seus requeriments. Les activitats que estan emmarcades ja en la part de suport, de promoció i de comercialització estan més vinculades a les activitats que tots coneguem, com assistència a fires, qualsevol activitat per a promocionar-nos en els mitjans socials, que són prou actius, en Facebook sobretot, fent concursos, etc. I la part de comercialització, que seria el comercialitzar aquests enoparcs que es formen a partir d'aquestes sinergies que es creen entre els propis socis de forma natural. És a dir, jo tinc una bodega i l'altre soci del costat té un restaurant i l'altre és una empresa de guies, anem a formar un pack en un menú, etc., en un restaurant també de la ruta, i això sí que fem. Molt bé, aleshores, dit això, entenem que la ruta del vi no sols es centra en el producte de la visita a la bodega més la cata, sinó que ofereix altres servicis, no? Correcte, és una oferta molt àmplia, donat que, com el deia, les pròpies sinergies fan que es formen aquests packs, però a més en el mateix celler, de la mateixa manera que cada bodega no té un únic vi, sinó que té una varietat i una gamma de vins, de la mateixa manera té també diverses activitats d'enoturisme. Tenim públics diversos, sobretot són parelles, com hem estat parlant en la presentació, però també volem treballar cap a les famílies, cap al segment de les famílies, els col·lectius d'amics, etc. Per tant, una bodega tindrà sí o sí una visita estàndard que diem que és visitar, conèixer el procés d'elaboració del vi i al final catar els vins i tindre l'oportunitat de comprar-los, però també hi ha bodegues que ofereixen a les vinyes activitats per a les famílies, com pugui ser una gincana, o activitats més romàntiques per a parelles, com pugui ser un pícnic entre vinyedos. I ja per a la gent com tu, que vol saber més del vi i entrar més, aprofundir més ahí, s'ofereixen de quan en quan tallers oferits per el propi enòleg de 3-4 horetes per aprofundir més en els vins. Que bé, d'això prenc nota. Clar. I fins així la nostra entrevista a Lourdes. Agrair-te la teva participació en les jornades professionals i per haver-nos donat aquesta entrevista. Gràcies a vosaltres per convidar-me, que ha estat un plaer estar així compartint i sobretot per tot l'interès i l'entusiasme que tenim. Molt bé, i des del Departament de Turisme ens despedim fins a la pròxima entrevista i que ens podeu seguir per les nostres xarxes socials. Fins la pròxima!